I benvinguts a aquesta tercera sessió i última del Congrés d'Energia de Catalunya, en què tancarem els debats en que hem tingut durant tot ahir i que tindrem aquest matí. En els debats d'ahir es van tenir en compte, es van debatre tota una sèrie de temes sobre el motor del canvi, com es pot executar, quins són els objectius d'entitats i associacions, problemes que van sorgir, etc etc. Avui veurem quins són una de les dues principals necessitats per poder aconseguir la transició energètica i que fa temps que detectem que fallen i que ahir també va sortir que fallaven doncs, de manera estrepitosa. Una és l'educació. Hi ha pocs espais on s'ensenyi o es prepari gent nova per poder treballar en el camp de les energies renovables. I l'altre, els mitjans de comunicació. Sembla ser que, malgrat fa anys que des de finals del segle passat ja es parlava, no, de mitjans del segle passat ja es parlava de problemes de canvi climàtic i fa 10 anys llargs que es parla d'una transició energètica que ha de tirar endavant, doncs sembla ser que no és massa. Potser comença ara, però ha sigut molt lent el que és la informació i la majoria de ciutadans desconeixen o no saben com s'han de posar a tirar endavant aquestes coses. Llavors, avui doncs, començarem la sessió del matí amb els temes de l'ensenyament. I qui farà de relator serà en Jordi Regàs. En Jordi Regàs és enginyer tècnic industrial, catedràtic de Tecnologia d'Educació Secundària, és vicepresident de la Societat Catalana de Tecnologia, autor de diverses publicacions de caràcter tècnic i didàctic, assessor en projectes educatius, formador del Departament d'Educació i tècnic docent del Centre de Recursos Específics de Suport a la Innovació i la Recerca del Departament d'Educació. Endavant, Jordi, el debat d'aquesta primera part és teu. Oh, perdona, abans de donar-te pas, recordar als assistents que si les preguntes que vulguin fer les han de posar allà on diu preguntes i respostes, allà, si us plau, que no hi hagin comentaris que distreuen, i comentaris els poden posar al xat. O sigui que preguntes directes a les persones que han fet l'exposició va a preguntes i respostes perquè el relator pugui seguir-les correctament. I després també recordar que al final, a la una, hi haurà un debat obert, a micro obert, de tot un debat final. Ara sí, Jordi, endavant. Sí, hola, bon dia a tots i totes. Comencem, doncs, aquesta sessió dedicada a educació i formació que el Congrés de l'Energia de Catalunya ja va adoptar la decisió d'incorporar doncs, el món educatiu en aquesta trobada doncs, que està destinada bàsicament a professionals de l'energia, universitaris, empresaris, però que... En aquest món, l'educació, amb altres esdeveniments d'aquest estil, no hi té cabuda. Aquí, per sort, doncs, hi té cabuda i és un gran goig el poder participar i col·laborar en aquest procés del canvi energètic. El món de l'educació té un paper fonamental en posar la llavor per educar infants, joves, de cara al futur que ells hauran de tirar endavant. Quan ells siguin adults, hauran de posar i prendre moltes decisions que vindran condicionades pel seu coneixement, pels seus aprenentatges, i això en el món de l'energia és bàsic perquè l'energia ens afecta a tots els àmbits de la vida. Per tant, posar aquesta llavor des de l'educació primària i educació secundària és fonamental per tenir doncs, aquesta ciutadania conscienciada i activa. I no només per alfabetitzar aquest nivell, sinó que a més, com sortia ahir, la gran generació de llocs de treball que hi haurà els propers anys, que es parlava doncs, de 20.000 llocs de treball en el món de les renovables aquí a Catalunya, el que es fa evident és la gran necessitat de tècnics de tots els nivells, especialment de la formació professional, que aquesta doncs, ha de tenir un paper fonamental en proporcionar
doncs, professionals preparats per afrontar de manera potent doncs, tot aquest repte que tenim com a país i que, a més, aquí a Catalunya també es va constatar ahir que estem a la cua. Per tant, la feina que queda per endavant és tan gran que el paper de la formació professional serà aquí clau perquè això tiri endavant. També és cert que els que som els docents tampoc som tècnics en energia. Bé, bueno, en el cas de FP sí, però en el cas de la secundària no. Per tant, per nosaltres és molt important poder participar en aquest tipus d'esdeveniments, primer, per posar de manifest les nostres necessitats com a docents i alhora poder rebre els inputs per part de tots els implicats en tots aquests processos, de manera que s'estableixen sinergies, surten productes i surten actuacions doncs, que ajuden al món de l'educació a tirar endavant. En aquest sentit, vull destacar doncs, les iniciatives d'EolicCAT, que té publicats uns materials didàctics sobre energia eòlica que les va portar un docent de secundària, i també la sinergia que hem establert entre el CSIC, el lloc on treballo, i el col·lectiu CEMES, que ha permès doncs, fer publicacions i activitats de formació que han arribat a molt professorat i han estat molt ben acollides. Per tant, el tema aquest d'avançar endavant amb el tema de les energies es necessitem mútuament. El món, diguem-ne, de la indústria, el món de l'empresa, el món de la universitat, però també el món de l'educació secundària i primària i el tema de la formació professional. Bé, no em vull allargar més perquè la veu l'han de tenir els ponents. Començarem amb la Sílvia Zurita. Ella és doctora en Ciències Químiques, és professora de Tecnologia d'Educació Secundària, és tècnica docent del Departament d'Educació en el programa Magnet, dedicat doncs, a la dinamització d'escoles i instituts d'alta complexitat, és professora del màster de secundària de la Universitat Politècnica de Catalunya i és membre de la Junta Directiva de la Societat Catalana de Tecnologia. Endavant, Sílvia. Doncs, en primer lloc, bé, moltíssimes gràcies a l'organització del Congrés, al Quim i a la gent que ens heu convidat a venir, val? I ens heu deixat un raconet per l'educació en aquesta trobada. Mireu, la meva xerrada, el tema central és què hi ha amb la formació reglada, o sigui, amb la primària, amb la secundària, sobre energia i sobre transició energètica, val? Quins són els problemes que ens trobem a l'hora de donar-ho i quines solucions proposem o quins recursos pensem que ens farien falta, val? Bàsicament parlarem d'això, de què diuen que hem de fer, què diu el currículum que és obligatori fer, quins problemes ens trobem al professorat en general i la meva opinió i la d'una quanta gent amb la que hem parlat sobre com pensem que això es podria solucionar. Ara, doncs anem a la primera part. Va, intentaré ser breu, que aquesta part és una mica farragosa i intentaré deixar clares tres idees. Què diu el currículum? Mireu, si busqueu a primària, la part d'energia apareix, o sigui, comencem bé, hi ha energia primària, però no és una part central, potser tampoc ha de ser-ho, però no és una part central. De fet, si voleu dades, perquè m'he dedicat a mirar-ho, la paraula energia, títols inclosos, surt 14 vegades en un document de 179 pàgines, que això vol dir un cop cada 12 a 13 pàgines, i la primera vegada que la llegiu ja porteu llegit el 80% del currículum. ¿Vale? O sigui, no és la cosa més important del món mundial. Hi ha 6 àmbits a primària i això es treballa exclusivament en un, que és el medi social i natural. Una mica més concret, per ser una mica més concret. Vale? Cicle inicial, penseu que això són nanos de 6-7 anys, eh? No surt el terme energia, es parla de canvis, s'ensenya que les coses canvien, tot el concepte aquest de que hi ha canvis, això es treballa, i el que fa és mirar com funciona algun aparell, desmuntar algun aparell i obrir-lo i veure que té piles, vale? Com a molt, és aquestes idees bàsiques. El cicle mitjà, que són nanos de 8-9 anys, ja s'introdueix el terme font d'energia i hi ha diferents fonts d'energia. I es comença a treballar el tema de què és bo no gastar més energia de la que cal, d'estalvi energètic a nivell bàsic, de tancar el llum, de que no cal... Aquest tipus de conceptes, això a cicle mitjà ja surt. A cicle superior ja s'introdueix el concepte de què hi ha energies renovables i energies no renovables i es treballa el tema d'electricitat. Fins aquí, el que un alumne de primària, quan acaba el 6è, hauria de saber o s'espera que sàpiga d'energia. ¿Vale? Quan ens anem a secundària, està una mica més present. ¿Vale? Tampoc una meravella, però això, veieu, bueno, he de comptar altre cop, 78 vegades amb 412 pàgines, és una mica més llarg que el currículum. El que hi ha entre parèntesis és el que hi havia abans, que òbviament no ho recordareu. Eren 14 vegades de 179 a primària. I aquí, això, encara no heu arribat a meitat de currículum, que ja surt la paraula energia. ¿Vale? La característica de secundària, o el que és molt diferent, és que no està en una sola àrea, està dividit entre diferents àrees. ¿Vale? I aquí teniu una mica el quadrillo.
Està dividit entre ciències socials, que es treballa el tema aquest de l'impacte de l'energia en el medi ambient, en la societat. Això es treballa primer de socials. A tecnologia, física i química i biologia no es veu res d'això, vale? Es fan altres temes. A segon d'ESO, en teoria, això és el currículum recomanat. El currículum actual que tenim, el que és obligatori són les competències, eh? Però la majoria de centres segueixen aquesta estructuració. I a segon, es treballa electricitat, que inclou tot el tema de centrals i producció, això s'aborda. I des de física i química fan la part de l'energia com és formal de física, que és la cinètica, el rendiment, vale? La conservació, la calor, tot això és a nivell bàsic a segon d'ESO, eh? Que això són 12 anys, més o menys, eh? 12 o 13 anys. A tercer d'ESO es fan màquines i mecanismes i es fa molt més engranatge que no pas energia, però també es parla d'energia per moure aquestes màquines i què passa amb l'energia d'aquestes màquines. I, curiosament, també es treballa amb la part de medi ambient i de nutrició a la biologia de tercer. Vale? A quart d'ESO no és obligatori fer res d'energia. O sigui, a quart d'ESO ja hi ha assignatures optatives que la gent pot triar, les optatives hi ha temes d'energia, però es considera que no cal que el comú de la població se li introdueixi cap nou concepte d'energia. I a batxillerat, que tampoc... o sigui, a quart d'ESO és obligatori fer-la a tothom, eh? Però la gent no cal que triïn assignatures que la continguin. El batxillerat no és un ensenyament obligatori per a tothom, però per a la gent que l'agafa hi ha una sèrie d'assignatures troncals que tots els de batxillerat han de fer. Doncs bé, aquí tampoc apareix res d'energia, de fet no apareix res de ciències. Fins a la llei UER, perquè m'entengueu, hi havia una assignatura comuna obligatòria que feia algú de ciències molt poquet i que sí que tenia energia, però la van eliminar amb l'última reforma educativa, de manera que el que és obligatori que el comú de la població sàpiga d'energia s'acaba a tercer d'ESO, vale? Que són 15 anys, perquè us feu una idea. Això és el currículum. Quines dificultats ens trobem al professorat? Molt bé. Mireu, he començat per les dificultats que no ens trobem. Vale? Jo penso que no es pot dir que l'energia no estigui socialment considerada un tema important. En primer lloc, estem fent un congrés, no us penseu que hi ha tantes parts del currículum sobre els que es munten congressos, però si mireu, surt, això és una pregunta de les proves PISA, surt de les proves PISA, en educació això és ser important, sortir a les proves PISA. A Catalunya socialment hi ha publicacions, hi ha el pacte de la transició energètica i hi ha una llei de canvi climàtic, vale? I surten els objectius de desenvolupament sostenible. O sigui, el tema de l'energia socialment està... Va, podria estar millor, d'acord, eh? Pels professionals del camp, però està ben considerat, hi ha temes del currículum que són molt més invisibles. En segon lloc, sí que hi ha material, hi ha una pila de material generat. Vale? Tampoc ens podem queixar que en alguns punts del currículum diem és que no tenim material, no, aquí no ho podem dir. Vale? Això, per exemple, com a exemple, us he posat alguns, eh? Evidentment no us posaré tot el material perquè ni us interessa ni podria, però això, per exemple, és un estudi britànic sobre com s'han d'explicar els conceptes d'energia estructurat per diferents nivells. No sé si veieu aquí el dibuixet, de 5 a 7 anys s'hauria de fer això, de 7 a 11 això, d'11 a 14 s'hauria d'explicar això. Vale? I això està ben treballat. Hi ha un document similar a australià, que a mi m'encanta i per això us l'he posat aquí. Aquest va al revés, va de baix a dalt, comença a baix pels conceptes més simples vinculats a energia. De fet, això és de l'estat, del govern de l'estat de Victòria. Ho fa amb tota la ciència i la tecnologia, però hi ha un dedicat a Energy Transformations exclusivament. Vale? Llavors us he posat aquí els enllaços si algú li fa gràcia veure'ls. A casa nostra, ja per exemple ha publicat aquest any un estudi encarregat per l'ICAEN i fet pel CRECIM sobre l'ensenyament de la tecnologia a Catalunya, això que us deia. Eh? Vull dir, no hi ha tants blocs del currículum que algú s'hagi dedicat a fer una recerca ben feta sobre com l'ensenyem. Si us fixeu, tots aquests materials són sobre energia en general, no sobre transició energètica exclusivament. Anomenar-nos l'últim material, que és aquest que el Jordi va participar també a la creació i que abans heu anomenat, aquest és del CRECIM, vale? que conté tant una introducció teòrica com unitats didàctiques, com recursos pel professorat, com material de professorat. I aquest sí que se centra una mica més, no només en energia així en general, perquè l'energia en general és un tema bastant ampli, sinó en temes de transició energètica. Per tant, material tenim. Bueno, el tema està en la societat una mica. Vale? Què ens passa? Vale? Quins són? Problemes. Va, ara sí. Hi ha un problema de contingut. Primer, és un tema abstracte. Vale? L'energia no és tan fàcil. És molt més fàcil un engranatge que es toca. L'energia no la toquem, és un tema difícil de comprendre. Vale? De fet, podríem discutir si alguns llicenciats de ciències l'acaben d'entendre del tot bé. Després, hi ha el coneixement del professorat sobre aquest tema, de ciències o de qui l'hagi d'impartir, no sempre és el que seria desitjable. Vale? Això és especialment més greu a primària, que no treu que hi hagi a primària que ho fa fantàsticament bé, però hi ha un percentatge alt de gent a primària que el tema de ciències i de tecnologia en general
li costa i ho fa com allò una mica... Bueno, anem a fer-ho també com puguem, eh? Però no ho fa amb la qualitat que seria desitjable. I després, en tercer lloc, amb els temes aquests de ciència, d'energia, perdoneu, hi ha tot un vocabulari que corre per ahí i que utilitzen les pseudociències i l'energia i el New Age i aquest tipus de món que fa que l'alumnat t'arribi a classe amb una idea d'energia una mica particular. Vale? I tu has de treballar sobre això i a vegades costa. I en aquests. Això pel que fa als continguts. Va, ara bé, aquest tros de dificultat. El segon tros de dificultat. Hem dit que hi ha materials, sí que hi ha materials. Eh? Però un altre tema és quina és la qualitat i si és fàcil arribar-hi. La qualitat és variable. N'hi ha fantàstics, hi ha materials molt bons, hi ha materials molt justets. Vale? Després, el lloc on estan, sí que hi ha reculls. L'ARC, per exemple, és un recull del Departament d'Educació, l'EDU 365 és un altre recull, però és veritat que hi ha materials, i estan ben fets aquests, eh? Però és veritat que hi ha materials dispersos a altres llocs. Hi ha fundacions que fan tallers, hi ha museus que fan coses, i t'has d'anar corrent-ho per pàgines web a buscar-t'ho. I després, els materials, que això lliga amb el tercer punt que us diré, a vegades et trobes materials que no saps ben bé quin enfocament tenen o què hi ha darrere més enllà de l'energia com a professor i t'incomoda. I us poso un exemple quan vaig estar buscant abans d'ahir materials. Mira, vaig trobar aquests dos imatges, no sé si les veieu. Això són dos activitats d'energia que ara mateix corren per la xarxa. La de mà esquerra és d'una cooperativa d'iniciatives sostenibles, per cert, jo me la vaig mirar, a mi em va agradar molt, està molt bé, vale? Però si veieu el llenguatge, depèn de quin tipus de professorat sigueu, és la revolta, no sé què, surt l'empoderament, economia circular. Per altra banda, tinc la gran companyia elèctrica, que és Naturgy, amb una foto del rei, vale? I això, les dues coses, són material per treballar energia. Jo com a profe em poso aquí i dic, espera, aquí hi ha alguna cosa que jo no sé, saps? Hi ha un punt ideològic de fons que com a profe et tira enrere. Vale? Lligat amb això que us deia de l'enfocament no clar, no està clar des del món del professorat com hem de treballar el tema de l'energia en general i especialment el de la transició energètica. Primer això, hi ha un punt ideològic en aquest punt i això el professorat sovint l'incomoda. Si jo he d'explicar el que és un joule i he d'explicar que la fórmula d'energia cinètica és un mig de massa per la velocitat al quadrat, aquí no hi ha discussió. Si jo m'he de posar a parlar de sobre si l'energia nuclear, l'eòlica, la no sé què, no ho tinc tan clar. Vale? L'altra cosa és que està molt fraccionat. Quan parlem del tema de l'energia, quan l'enganxen els físics, comencen a fer això que us deia, les fórmules, el joule, no sé què. Vale? Quan l'agafem des de tecnologia, ens posem a descriure la central nuclear, el no sé què, el generador, vale? Les xarxes de difusió, de difusió de l'energia, fem això. Vale? I ens oblidem una mica d'altre. I llavors, quan l'agafen els de socials, que són l'altre que el tenien, ells es posen a discutir pobresa energètica, impacte... Però els de socials estan incòmodes amb la part de ciències que no la dominen. Els de ciències, la discussió dels socials els incomoda. Vale? Llavors, és una cosa com una mica fraccionada. Vale? Vale, va, fins aquí els problemes. Sí? Anem a veure les propostes, això són discutibles, però jo us faig propostes de solució. Vinga. Mireu, d'això us he tornat a... això és la diapositiva que us vaig posar, que ara... Faig les propostes. Pel que fa a la dificultat conceptual, això tindria, això té solució, està solucionat, es tracta de difondre i de traduir aquest material que hi ha. Vull dir, hi ha material fet. Això és senzillament un tema de difusió, de formació del professorat. Vale? El tema de coneixement del professorat, la solució és formació. I aquí deixeu-me dir dues coses. Hi ha un punt de formació inicial. O sigui, els estudis de magisteri o els equivalents de magisteri, que sé que ara no es diu magisteri, això m'hauria d'haver preparat millor la presentació, no sé quin és el nom correcte del que en la meva època era magisteri, la gent que es prepara per ser professor de primària hauria de tenir uns coneixements tecnocientífics més ben treballats des de la carrera, sap greu. Vale? I després, també des de la carrera s'hauria d'ensenyar, des de la carrera o des de la formació inicial del professorat de secundària, s'hauria d'ensenyar a treballar, a tenir una postura més crítica amb les pseudociències i a treballar amb aquests entorns que ideològicament són menys segurs que la ciència pura i dura, que la ciència fonamental. Sí? Pel que allò que dèiem de la qualitat i accessibilitat dels materials, que estan dispersos i que no estan molt ben valorats. Mireu, jo una cosa que sí que demanaria, i d'això hi ha iniciatives, que ara això són les solucions. S'ha de fer un treball de recull i d'estudi i de valoració dels recursos existents. Això en part ja ho fem al professorat, però estaria bé que es considerés com una feina més, o sigui, que no es considerés que és una feina més que hem de fer el professorat a sobre de les nostres feines habituals, perquè anem prou saturats com perquè la gent no l'acabi fent i no vagi a buscar recursos que n'hi ha interessantíssims.
D'aquí poc hem estat col·laborant i d'aquí poc ha de sortir una proposta feta ara també pel CRECIM, encarregada per l'ICAEN, molt ben coordinada, perquè és una cosa que es fa des de la universitat i fa un grup de recerca. Hi ha gent que hi està treballant específicament amb això, que té feina per fer això. Està revisada per professorat en actiu i l'estructura està molt ben travada. Llavors, la idea aquesta de fer estudis sobre això i sobretot que quan fem aquests reculls hi hagi algú que de tant en quant els mantingui, perquè el problema d'aquests reculls n'he trobat algun, de fa 15 anys, que hi ha coses que serveixen de fa 15 anys de transició energètica, però que no, ja definitivament que no. Llavors, que aquests sistemes de recull de materials hi hagi algú que s'encarregui de recollir-los. Pel que fa a l'enfocament, el tema aquest que dèiem de què passa amb que no està clar. Mireu, jo d'això dues coses. Una, hi ha una part que sí que penso que sou els professionals, la gent que treballeu amb l'energia, sigui provenint de la... Sigueu enginyers, sigueu gent que hi treballeu com a professionals i proveniu de la formació professional i no de la universitat. Doncs no tant de recerca. S'hauria de fer molta més difusió sobre el tema aquest de la transició energètica, sobre aquelles coses que tingueu clares que són correctes. Els professors no podem generar aquest acord. Ara parlàveu del canvi climàtic. Fa uns anys el canvi climàtic era un tema de discussió i per això tampoc es tractava massa a les aules. Ara amb això tothom està d'acord. En general, el professorat de biologia explica amb tranquil·litat que hi ha un canvi climàtic i no dubta a explicar que el diòxid de carboni, si això fos a Amèrica ja no ho sé, però aquí la gent no dubta a explicar que hi ha un problema de canvi climàtic. Amb el tema de la transició energètica, la gent encara té masses dubtes. Llavors, des del món de l'enginyeria, des dels professionals d'això, hauria d'haver-hi el que estem fent ara. Us poseu d'acord amb realment què és el que sí que es pot explicar, que vosaltres considereu que és correcte, i això s'ha de difondre. Ho comentava abans també la Maria, jo ahir no vaig poder estar, em sap greu que tenia treball, que era una llibre de treball, però el tema aquest que això s'ha de difondre, ha de ser de comú acord. No sé si ens serveix això, el model de difusió científic, o sigui, la idea és ens calen enginyers que siguin difusors i escriguin als diaris, per resumir. I l'altre és fomentar educació, això sí que és feina de profes, ens hem d'acostumar a parlar-nos més, a nosaltres veure més com treballen els de socials fent polèmiques, els de socials tampoc els hem de fer por als Jules i als Bats, que no ho seguen a ningú, ens hem d'acostumar a treballar tots més plegats amb temes d'aquest. I crec que fins aquí, quasi l'he clavat els 15 minuts que havia dit, moltíssimes gràcies a tothom per l'atenció. Molt bé, moltes gràcies, Sílvia, per les teves aportacions. A continuació tenim en Marc Gasulla. Ell és enginyer tècnic industrial per la Universitat Politècnica de Catalunya, és màster en energia per la UPC i la Universitat de Barcelona. Fa 8 anys que treballa a la formació professional en els jesuïtes del Clot, impartint el cicle formatiu de grau superior en energies renovables, i ha participat en diferents ponències i sessions temàtiques sobre energia, formació i pobresa energètica. Endavant, Marc. Bé, doncs, bon dia i moltes gràcies per la presentació i per donar-nos també veu en aquest congrés, justament en relació al que comentava la Sílvia. La formació té un pes específic molt important. I vaig a compartir la meva pantalla. Doncs bé, com deies tu, Jordi, des del 2013 estem impartint el cicle formatiu a l'Escola de Jesuïtes del Clot de Barcelona, el cicle formatiu en energies renovables. I en aquesta presentació, que espero no allargar-me, i si m'allargo, Jordi, prego que m'ho diguis, bàsicament l'he plantejat amb tres objectius. Nosaltres hem format més de 200 alumnes tècnics superiors en energies renovables, i per tant creiem que, crec que puc presentar el seu perfil. Puc presentar també inicialment un mapa de la formació en energia a l'AFP i també aquests reptes de futur i oportunitats que penso que van molt lligats amb els que comentava abans la Sílvia. Bé, en primer lloc m'agradaria presentar algunes informacions generals sobre la formació en energia dins de l'AFP. I m'agradaria començar amb algunes dades que demostren que l'AFP té un valor de present i de futur elevadíssim. I és que si volem combatre l'atur juvenil i si volem justament contribuir a sectors productius en la nostra societat, l'AFP és una assegurança en aquest sentit. Aquí veiem alguns titulars sobre la inserció laboral. Justament és una inserció laboral amb una formació tècnica molt especialitzada i que també ofereix condicions favorables per a les empreses que hi participen a nivell de pràctiques, per posar un exemple. També és una formació en la que l'empresa pot modelar el seu futur treballador i, per tant, oferir
la formació especialitzada en aquells aspectes que considera més importants. És una eina, per tant, que ofereix també possibilitats de continuïtat formativa. Com veieu aquí, hi ha algunes dades sobre què fan els estudiants quan acaben d'estudiar els cicles formatius. Llavors, la majoria d'ells, doncs, segons l'edat, evidentment, continuen estudiant o treballen, per la qual cosa sempre hi ha una continuïtat. I en el ram de l'energia, l'energia es treballa amb tres famílies professionals, que són aquestes d'aquí, les quals tenen doncs, uns índexs d'inserció laboral i de continuïtat formativa doncs, força elevats. De fet, la família d'energia i aigua és la tercera família amb un major nombre d'inserció laboral a l'actualitat dins de tota l'FP a Catalunya. Com s'hi arriba a l'FP? Doncs l'esquema educatiu sempre és una mica complicat, no? Però per simplificar-ho, dir-vos que doncs, nosaltres en el meu centre tenim alumnes que venen de molts llocs. Venen de grau mitjà, com és lògic, venen de batxillerat també. Tenim també alumnes que venen de la universitat i que doncs, busquen un altre tipus d'ensenyament. Tenim també alumnes que venen del món laboral i que busquen també reorientar la seva carrera i busquen doncs, donar un impuls a la seva trajectòria professional. Per la qual cosa tenim un alumnat que és molt heterogeni i que doncs, justament aquest fet és molt enriquidor per poder potenciar les habilitats de cadascú i per justament avançar en aquest objectiu. Com deia, les famílies professionals són aquestes, les tres en les que es tracta matèries d'energia, especialment, com és lògic, d'energia i aigua. I llavors, en primer lloc, m'agradaria fer doncs, una petita diagnosi, no? un cop d'ull, als cicles formatius que tracten l'energia. Llavors, primer comentaria doncs, dos cicles de grau mitjà, que són el d'instal·lacions elèctriques i el de tècnics d'instal·lacions de producció de calor. Aquests cicles de grau mitjà s'hi accedeix doncs, des de l'ESO o des dels programes de formació inicial. Llavors, aquí, com veiem, hi ha doncs, una introducció a instal·lacions solars fotovoltaiques, a instal·lacions solars tèrmiques, però, com veieu, el volum d'hores no és excessiu, és un volum d'hores de 66 i 99. A grau superior sí que augmenta aquest nombre d'hores, els tècnics superiors en eficiència energètica o els de manteniment d'instal·lacions tèrmiques o de projectes d'instal·lacions tèrmiques de fluids. Però bueno, veiem especialment la solar tèrmica, que tradicionalment era la que havia tingut doncs, més pes en la formació. I en els altres dos cicles formatius hi ha una matèria que és un mòdul professional, que són energies renovables en general. Val? Llavors, una miqueta recollint totes aquestes necessitats de formació addicionals, des de fa, doncs això, nosaltres des de fa 7 anys, 8, des del 2012, estem fent el cicle en energies renovables. Llavors, el cicle amb energies renovables són 2.000 hores, totes elles estan dedicades a energies renovables. Per tant, també en aquest cicle el que tenim és la possibilitat de després poder fer l'examen per al carnet d'instal·ladors amb baixa tensió, que ja el tenen els titulats d'instal·lacions elèctriques que també nosaltres doncs, fem a l'escola, juntament amb el d'instal·lacions de fred i de calor. Per tant, tenim aquesta continuïtat també. I en el cicle formatiu d'energies renovables, el cicle superior, que s'hi accedeix des del grau mitjà o des del batxillerat o des de la universitat, doncs tractem tot això que veieu aquí en aquestes imatges. Per tant, el que voldria a continuació és doncs, poder presentar què fem de forma més concreta en el cicle d'energies renovables. Llavors, el cicle amb energies renovables és un cicle que té una durada de 2 cursos, com tots els cicles formatius. Llavors, en total, com heu vist, són 2.000 hores i això gairebé em permet dir que és la formació més completa en quant a nombre d'hores, perquè realment una formació de 2.000 hores, 2 cursos, és molt extensa. I bàsicament les competències que s'hi tracten doncs, són les que veieu aquí. Les competències que s'hi tracten abarquen totes les fonts de producció d'energia. Aquí les veieu doncs, pràcticament totes, la fotovoltaica, l'eòlica, la hidràulica, la biomassa, etc. Llavors, dins d'aquestes fonts d'energia, a nivell de competències, què saben fer els alumnes, els tècnics titulats en energies renovables? Doncs el que saben fer és dissenyar, calcular instal·lacions,
saben doncs, redactar, implementar projectes. És molt important la part d'anàlisi de components també i de criteris a l'hora de seleccionar i de tenir un bon criteri des del punt de vista tècnic. També des del punt de vista de l'operació del manteniment, és un àmbit específic importantíssim, i tot això utilitzant programes específics. Per tant, si hagués de concretar els eixos d'estudi o, diguéssim, què és més important en el cicle formatiu, doncs, bàsicament, el cicle formatiu, segons el currículum, que abans comentava doncs, la Sílvia, no? Que el currículum és una cosa que ja ve determinada, en el currículum hi ha un pes específic molt important de les energies eòlica i fotovoltaica. Jo, justament, m'encarrego d'impartir les dues i puc dir que doncs sí, el pes específic és molt gran d'eòlica i fotovoltaica, com veieu aquí, perquè també són les fonts d'energia més importants des del punt de vista de la generació d'energia. Quan dic importants vull dir a nivell de percentatge de generació. Veieu el nombre d'hores d'eòlica fotovoltaica, projectes i pràctiques en empresa. Per tant, pràctiques en empresa també doncs, té un pes específic importantíssim. I bàsicament l'ensenyament es concentra en tres eixos d'estudi, pel que he pogut veure en aquests anys, que és la generació d'energia, la producció d'energia sempre elèctrica, és a dir, l'energia elèctrica, i la gestió i l'optimització d'aquesta energia. Per tant, el control, la monitorització i la gestió, en definitiva, a través d'eines específiques. Llavors, un cop acaben els estudis, els nostres alumnes, bàsicament prenen 3-4 itineraris, 3-4 itineraris, amb l'objectiu, per part nostra, de formar un tècnic que sigui capaç de desenvolupar totes les tasques que hauria de saber fer un tècnic. I, per tant, aquests itineraris quins són? Doncs el primer itinerari és l'oficina tècnica, és a dir, treballar amb una oficina que es dediquin al disseny i càlcul de projectes. El segon itinerari és doncs, tècnics de manteniment i de muntatge d'instal·lacions. El tercer itinerari possible és l'assessor tècnic comercial a empreses i particulars. I el quart itinerari és participar en projectes de cooperació i de desenvolupament. Llavors, voldria concretar una miqueta més d'aquests itineraris, com hi arribem o com s'hi arriba. Doncs, per la banda de l'oficina tècnica i de càlcul de projectes, és molt important que els alumnes sàpiguen o que els tècnics sàpiguen, doncs, des d'un punt de vista de components, l'estudi tècnic, que sàpiguen doncs, aquells paràmetres clau, que coneguin la tecnologia des d'un punt de vista tècnic. I, per tant, l'anàlisi de documentació tècnica, en aquest cas, és fonamental. També és important saber dissenyar eines de càlcul, saber no només també dissenyar-les, sinó implementar-les i, per tant, elaborar tot tipus de projectes, de plànols i, en definitiva, eines per al disseny. I després això implementar-ho en projectes d'obra, en projectes de doncs, gestió econòmica, gestió de recursos i, per tant, ser un tècnic capaç de gestionar el dia a dia d'un parc eòlic o d'un parc solar o de qualsevol central de producció d'energia. Des del punt de vista de muntatge i manteniment, que agafa l'itinerari doncs, més tècnic en aquest cas, hem d'oferir i oferim pràctiques adaptades, és a dir, unes pràctiques que inicialment són més aviat de muntatge, més aviat demostratives, d'estudi de components, per què passa això, per què passa allò, però quan anem avançant amb el curs, amb els dos cursos, aquestes pràctiques ja es transformen cap a una cosa més centrada en l'anàlisi, en les comprovacions, mesures, valorar què passa si tenim aquesta avaria, com solucionem aquest problema, què és millor fer això o fer allò, i, per tant, sortir del cicle formatiu amb criteri a l'hora de poder fer doncs, instal·lacions. Instal·lacions ben fetes, que això és importantíssim, com insistiré després. Per tant, a nivell de pràctiques, per cert, voldria aprofitar, aquí en la presentació hi ha alguns codis QR, com veieu. Això és perquè, si voleu, doncs, com la presentació queda també enregistrada, si voleu accedir a aquests codis QR, després podeu arribar doncs, en alguns articles que estan publicats i que serveixen per ampliar la informació i també veure algunes imatges addicionals. Les pràctiques poden ser pràctiques físiques, però també molt important la part de monitorització. Penso que és molt important
que el tècnic sàpiga i cada vegada més agafa més pes la gestió remota d'instal·lacions i la monitorització com un punt clau a l'hora de garantir la qualitat de les instal·lacions. Algunes imatges, només per il·lustrar-ho, algunes imatges doncs, dels nostres equipaments i coses que fem. El tècnic de muntatge i de manteniment, doncs, com veiem aquí, té un pes important dins, dins dels nostres exalumnes i que ara són tècnics. Per tant, una part important treballa justament en aquest àmbit. Però també treballen com a assessors tècnics. I, per tant, com a assessors tècnics és molt important per part de les institucions formatives com la nostra tenir contacte amb la realitat del sector i poder-hi participar, poder, per exemple, aquí tenim alguna imatge justament amb l'època de confinament, algunes iniciatives molt interessants, com participar en fires virtuals o debats en línia. Totes aquestes coses ens ajuden també a tenir aquest contacte amb l'empresa, així com també creiem que és important que l'alumne i el futur tècnic visiti instal·lacions, visiti fires i jornades tècniques i que, per tant, es formi en aquelles coses. Veiem aquestes tendències del sector i, per tant, aprofundim en aquestes coses. Una altra part important també, i no podia ser d'una altra manera, és veure que les energies renovables contribueixen al bé social i, per tant, a millorar la qualitat de vida de les persones i, per tant, participar en projectes de cooperació i desenvolupament, per exemple, projectes sobre pobresa energètica o qualsevol altre aspecte que contribueixi a millorar les condicions socials, també doncs, és un aspecte clau i veure que la formació també va lligada a uns valors. I, per tant, a nivell de futur, a nivell d'oportunitats, jo detecto clarament algunes. Fins aquí llavors seria la part del tècnic, el perfil del tècnic. Mireu, totes aquestes notícies em van arribar en un sol dia i les vaig agrupar perquè, ostres, en un sol dia rebre tots aquests inputs doncs significa que hi ha alguna cosa que està en moviment. Veiem dades d'inversions en energies renovables, veiem l'augment imparable de l'autoconsum, veiem també doncs, l'augment en producció d'energia en energies renovables i tot això en un dia, com deia. Per tant, hi ha una necessitat i hi haurà una necessitat de treballadors qualificats i altament especialitzats. L'any 2013 hi havia 6 milions i mig de llocs de feina en energies renovables a nivell mundial, segons l'Agència Internacional d'Energies Renovables. L'any passat n'hi va haver 11 milions i mig. Per tant, veiem que la tendència és clarament a l'alça i les previsions de la mateixa Agència d'Energies Renovables és de 40 milions l'any 2050. Per tant, hi ha actualment i hi haurà una necessitat de treballadors qualificats. I per què qualificats? Doncs perquè és importantíssim que les instal·lacions que es facin siguin instal·lacions de qualitat. Veiem en aquests gràfics l'evolució de la potència d'autoconsum fotovoltaic a Catalunya en els darrers trimestres i veiem que l'augment ha sigut doncs, altíssim. De fet, aquí també veiem alguna notícia no?, de que es multiplicarà per 30 en els propers 3 anys. Per la qual cosa, aquest és un moment importantíssim, és un moment clau. És un moment en el que el desenvolupament ha de venir de la mà de tècnics professionals i especialitzats, perquè un desenvolupament fet amb instal·lacions que no funcionin bé garantirà doncs, que la cosa no funcioni i que justament la transició energètica no arrenqui. Una transició energètica feta de la mà de tècnics que sí que sàpiguen doncs, fer instal·lacions de forma adequada, garanteix l'èxit. Per tant, això posa en valor la nostra formació, quan dic nostra, dic la de tots, és a dir, la de tots els cicles formatius que treballem doncs, l'energia i de tots també els ensenyaments universitaris i també el batxillerat, també l'educació secundària. Per tant, la formació, en aquest cas, és fonamental i que caminem cap a aquest objectiu. Una altra cosa importantíssima des de l'àmbit de l'FP especialment és que és un sector que avança molt ràpidament. És a dir, jo m'encarrego d'impartir la formació en fotovoltaica i creieu-me que d'un any a un altre he de canviar tot pràcticament el que ensenyo pel que fa a mòduls fotovoltaics i inversors i bateries. Per la qual cosa és un repte, la innovació és un repte estar al dia
i aquest rigor tècnic que nosaltres com a professors hem de donar als alumnes, perquè volem justament que els alumnes que surtin tinguin la màxima i la millor formació des d'un punt de vista tècnic. Per tant, això també ens obre una oportunitat, que és la col·laboració amb empreses i institucions per tal justament de detectar aquelles necessitats, aquelles tendències que doncs, veiem que són claus per tal de garantir doncs, justament aquesta formació tècnica de manera òptima. Per tant, és un repte la definició i la concreció de la formació. Com parlava abans també la meva companya, és un repte també la continuïtat formativa, que hi hagi una línia argumental entre els diversos cursos, les diverses etapes formatives, que també tingui continuïtat amb l'itinerari professional. I, per tant, doncs, jo aquí veig una oportunitat, com deia, molt gran, de col·laboració. Justament, nosaltres col·laborem, com totes les escoles d'FP, tenim alumnes en pràctiques i també oferim formacions, conferències a les nostres aules. Ara no, perquè estem en una pandèmia, però ho podem fer de manera virtual, això sí. Però penso que seria una oportunitat aquesta necessitat de tenir tècnics formats justament per traçar un pla i dir necessitem formar aquests aspectes clau, necessitem millorar en aquests aspectes, però és important que això vingui de la mà justament també de qui té aquesta necessitat, que és l'empresa en aquest cas també. I per tant, doncs, m'agradaria acabar la presentació amb unes idees finals, unes idees que és que nosaltres som rics en recursos renovables. A Espanya, Catalunya, el sud d'Europa en general és una zona rica en energia solar fotovoltaica. També tenim un recurs eòlic que és important. Justament aquests recursos són nostres i, per tant, capturar-los, entre cometes, transformar-los, aprofitar-los, això està a les nostres mans. I, per tant, és un recurs nostre, autòcton. Nosaltres podem contribuir a ser part de la solució contra el canvi climàtic i contra doncs, la situació d'emergència que vivim actualment. I aquesta solució és important, que sigui una solució que avanci amb una energia accessible, una energia distribuïda, una energia que sigui respectuosa amb l'entorn natural i que estigui ben integrada amb el territori, que aquesta també és una qüestió important. I també és una oportunitat, com deia, de justament transformar la necessitat de fer aquesta transició energètica en una oportunitat d'avançar, de crear feina i de donar doncs, justament un impuls a uns recursos que, com deia, els tenim a les nostres mans. Així que moltes gràcies per l'atenció. He fet 20 minuts clavats i doncs, aquí teniu, si algú vol doncs, posar-se en contacte amb mi per alguna qüestió referida a una presentació, doncs, estaré encantat de poder doncs, respondre a qualsevol pregunta. Gràcies. Jo crec que amb aquestes dues ponències hem pogut veure les diferències d'entre l'educació primària i l'educació secundària, que té uns objectius més genèrics de conscienciació, de generar coneixement científic i tecnològic perquè els nois i noies tinguin criteri a l'hora de valorar situacions relacionades amb l'energia i moltes vegades també relacionades amb ells mateixos, en com ells viuen l'energia, com la usen. I donades les circumstàncies que tenim ara, en què la gran separació entre rics i pobres que s'estan donant al nostre país, que puguin identificar-se a quin grup estan. I sobretot amb els que pateixen pobresa energètica, que sàpiguin identificar si estan en aquesta situació i poder tenir recursos per poder afrontar aquesta situació. I, en canvi, tenim la formació professional, doncs, que l'orientació és diferent. Ja és portar els alumnes a una situació de professionalització capaços de donar resposta a les necessitats del mercat de treball, del mercat de l'empresa que és la que s'encarrega doncs, de fer aquestes aplicacions, implementacions energètiques, però també hem de tenir en compte que moltes vegades aquestes implementacions no són portades únicament per empreses, sinó que també hi ha cooperatives que dintre del marc de l'economia social i solidària doncs, també poden fer aquestes accions i és una manera també d'autoocupació i que per tant doncs, la formació és fonamental i que sobretot estiguin preparats no només en l'àmbit tecnològic sinó també en l'àmbit de la creació
i la gestió d'empresa per poder abordar aquestes qüestions. Per tant, aquí tenim dos escenaris diferents que, com molt bé han dit els dos ponents, des de l'escola, des de l'institut, des de la formació professional es fa una feina, però també és molt important que tots els altres sectors, l'empresarial, l'associacionisme, des de les universitats, també nodreixin la formació del professorat per poder afrontar tots aquests reptes. Bé, i ara a continuació tenim la ponència de Quim Coromines, que ell ho fa perquè les persones que ho havien de fer doncs no poden estar presents. Joaquim Coromines és doctor enginyer, és membre de la Junta Directiva de la Societat Catalana de Tecnologia, és president de l'Associació del Congrés de l'Energia de Catalunya i també hem de remarcar que és pioner de les renovables a Catalunya, fundador de la cooperativa Ecotècnia, doncs que ja fa molts anys van començar a treballar, a donar respostes a aquest tema quan aquí quasi bé ningú parlava i que malauradament aquesta cooperativa ha estat observada per altres empreses que finalment s'han emportat doncs, la tecnologia a altres llocs. Molt bé, endavant, Quim. Hi han posat molta lletra i poca altra cosa, no? El títol de formació intel·ligent doncs, surt de l'Intelligent Energy Europe, doncs, que va utilitzar aquest títol, no? Els objectius de la presentació és evolucionar i veure el tractament, com ha anat canviant el tema energètic, agafar un parell d'exemples d'aquest projecte que va haver-hi Intelligent Energy Europe i veure la situació d'Europa, Espanya i Catalunya respecte a aquest projecte que va haver-hi i quins són els resultats rellevants i conclusions. Bé, aquí que he posat l'evolució històrica del tractament del tema d'energia, que em sembla molt interessant, que em sembla que és un dels temes que s'hauria d'ensenyar ja al batxillerat, no? Perquè igual que hi ha la història de moltes altres coses, doncs la història de l'energia, no? I això, doncs, com va aparèixer el nom d'energia, doncs va ser el segle XVIII, que ja no es tractava de transformacions físiques i tecnològiques. Després d'això, ja al segle XX, doncs va venir una sèrie de serveis administratius, legislatius, educatius, econòmics, sanitaris, ambientals. Per què? Perquè el tema d'energia és molt més complex i toca moltes més coses, no? A partir d'aquí, doncs ja va entrar una altra fase, que jo poso el 21, que és política energètica i estructural del país. I llavors, què veiem? Que tot això queda embolicat i que queda interrelacionat amb ell, no? I té pesos diferents. Per tant, per entendre l'energia d'avui, hem d'entendre doncs, totes aquestes fases i coses que hi ha. El projecte aquest va anar del 2003 al 13 i em va tocar els aspectes de millorar la sostenibilitat, l'eficiència energètica, etc etc. I molts de vosaltres suposo que ja coneixeu això i en tot cas això quedarà perquè ho pugueu veure. No? Els objectius que apuntava el 2020 era el 20% de reducció de gasos de contaminants, el 20% d'energia i el 20% de renovables. Bueno, llavors, una de les coses que va posar aquest projecte va ser la col·laboració internacional, no només entre estats de la Unió Europea, sinó també de fora de la Unió Europea diversos. No? I un exemple doncs, que va sortir ahir va ser la col·laboració internacional entre Andorra i França. No? I, doncs, i van aprofitar, doncs, per exemple, les visites a Odelló, etc. I que va anar molt bé i és un exemple a seguir. No? I això va sortir ahir. Bueno, això aquí dalt. Aquí el que he mirat de fer, bueno, jo he mirat de classificar projectes que s'havien fet allà, segons fos bàsicament energia, fos tecnologia, fos serveis, tot al voltant de l'energia, no? I veiem aquí que hi ha una distribució doncs, molt gran, que agafen primer eficiència energètica, iniciatives integrades, energies renovables, transport, eficiència energètica, habitatges, indústria i tot l'altre ja són coses més petites. Aquí mirant els projectes en els quals ha participat Catalunya, què ens trobem? Doncs si seguim aquesta classificació d'energia, tecnologia i serveis, que des d'entitats institucionals, que són 25 sobre els 54 que hem analitzat, doncs bàsicament va amb serveis, cobrir serveis i molt poc d'energia, només 3. Les empresarials són 107 cadascuna,
que també té en total un 21, que està molt bé, i les associatives, doncs, eren molt poques, i en tenien 8, i doncs ja veieu aquesta distribució, no? En total, bueno, que totes les que es van presentar a la Unió Europea, que a la Unió Europea van haver 5.516 projectes plantejats, dels quals 354 en Espanya, vol dir el 6,4%, no hi havia separació per Catalunya perquè Europa doncs anava per estats i no anava per comarques. Els projectes que hem analitzat en aquest cas han sigut 129 d'Espanya, que representa un 34% de tots els que s'havien presentat a Espanya i un 2,3% per a la Unió Europea. I de Catalunya, 36, que n'hi havia 20. I va, d'acord. Aquí he fet una taula, doncs, que el tema energètic, que és aquest, l'energia i la tecnologia és aquest, i els serveis és aquest d'aquí. Catalunya, què veiem? Que fotovoltaica i eòlica, 0. Biocarburants, 4. Solar tèrmica, 3. La edificació, 8. I els serveis, 7 en formació i d'altres més. Per tant, estem veient que, malgrat ser la comunitat autònoma que va tenir molts més projectes, 35, la segona va ser Madrid amb 26, en el que Madrid tenia els, superava els aspectes més de tipus d'administració pública, i Catalunya, que en aquell temps ignorava les renovables. Una renovable 0, eòlica 0, fotovoltaica 0. Això ja és molt significatiu del que passava, no? Bueno, aquí poso uns exemples de detalls, que no entraré en detall perquè doncs és molt llarg, però simplement que pugueu accedir a això, de veure quines empreses de Catalunya van, o quin, en un surt alguna d'Espanya també, van participar en cada un d'aquests casos, no? Com veiem aquí, de Catalunya, fotovoltaica, eòlica, renovables, res en aquella època. Aquí també vaig fer el mateix amb tecnologia, hi ha unes quantes més de Catalunya, poca diferenciació, bastanta administració pública i algunes poques empreses o entitats, i aquí serveix el mateix. Això ho podeu mirar si us interessa, però no entraré en el detall d'això perquè és massa complicat. Bueno, una altra cosa que he mirat és si hi havia alguna relació entre el nombre de projectes i algun altre aspecte econòmic dels països. I, doncs, sortint els primers països que tenien més projectes i el PIB per habitant d'aquests projectes, doncs hi ha una relació que, en fi, que té bastanta relació, no? D'Alemanya, 450 projectes, i té aquest bé. I després ve Itàlia, després ve Espanya, molts amb projectes administratius, etc. No? Que llavors he agafat dos projectes rellevants a la Unió Europea. Un d'ells és el PVTrin i l'altre és instal·lar més renovables. I aquest és fotovoltaica d'entrenament pels professionals. No sé si el coneixeu o teniu molt dominat aquest projecte, però entraré una mica a detallar què fa. Aquí el títol es va, coordinació Grècia i concretament Creta. Creta per què? Perquè és una gran illa que està separada de tot el continent i per tant que s'ha d'espavilar per tenir energia elèctrica i per tant doncs va tirar endavant aquest projecte de fotovoltaica. I de participació espanyola, els únics, Tecnàlia d'Euskadi. Això és altament significatiu, com deia un professor d'estadística que vaig tenir, un dels bons. I aquí hi ha documentació publicada, molta documents publicats, tant un com l'altre. I tots ells molt pràctics, amb molta informació, amb molt detall, i si no el coneixeu, no teniu accés, doncs es poden accedir la major part d'ells i doncs estan molt, molt treballats. Bueno, aquí hi ha una mica d'esquema que tampoc entraré en detall, però comença, aquest crec que és interessant, la identificació del marc de legislatiu i normatiu, procediments, barreres i necessitats del mercat. I això ja té com a punt d'entrada. I al final d'aquí
doncs ja hi ha com això es pot ampliar amb altres empreses que no hagin participat en aquest projecte. No? Per tant, em sembla que és molt indicatiu començar per aquests aspectes, què és el que necessitem i a partir d'aquí com es pot replicar el que s'ha fet. Aquí hi ha materials doncs, que s'han treballat en aquest projecte concret. Un és pels que aquí que donava l'entrenament i en aquí els que proporcionaven l'entrenament pels entrenadors. O sigui, els entrenadors pels entrenaments, perdó. I aquí materials també per les eines per la formació de la gent. Això dic, no entro en detall perquè ja ho trobareu després. Aquí teniu exemples de material publicat que tampoc entraré en detall. Això ho podeu trobar allà. Una cosa molt curiosa, que els projectes aquests sortien com exemples aquests dos casos d'aquí. Un, 1995. L'altre, 2008, la famosa cas de... Com se dirà això? Doncs aquest cas d'aquí, que són molt antics i, diguem, molt curiós, molt significatiu, que no hagin pogut posar una cosa més moderna. Aquí el mateix, moltes explicacions, ho podeu veure si us interessa i us serveix per alguna cosa. I aquí també un esquema de com passen del començament fins al final. Bueno, anem a l'altre cas, que és instal·lar més energies renovables. I aquí, aquest estava dirigit per Alemanya. I aquí, quins resultats hi havia? Doncs que poden, bàsicament, accelerar la implantació dels sistemes d'energies renovables, tant el solar tèrmic com el fotovoltaic, la biomassa i les bombes de calor en els edificis, per poder arribar als objectius del 2020 de llavors. O sigui, teníem uns objectius molt clars i sabien quines tecnologies doncs, eren més fàcils que ens portessin en el resum, en l'objectiu aquest final. Aquí també hi ha uns exemples dels materials que tenien per cada una d'aquestes coses. Jo estic parlant que va començar del 2003 al 2013, eh? O sigui, ja fa uns quants anyets d'això ja. Aquí també el mateix pel fotovoltaic, pel solar tèrmic, i hi ha moltes més de figures d'aquestes, però aquí fan només un resum. Aquí per bombes de calor, des de l'esquema intern fins a l'extern. Conclusions, aquí és el que ja m'interessa més, no? Què ens diu? Que el nombre de projectes de l'àmbit tecnològic dels serveis, que en el cas de Catalunya, tot duplica el de l'energia. Qualque cosa, torno a insistir, que és molt significatiu. A Catalunya no es mirava, i ho poso en passat, en tot cas, l'aspecte d'energia, sinó les empreses, les tecnologies, etcètera. No? Però el concepte d'energia, no. El concepte d'energia eren les empreses de gas, electricitat i petroleres. I aquí s'acabava. Els àmbits de temes d'edificació, formació i altres cobrien el 63% del total. Bé, no estava malament, que passa que eren bastant primitius en aquella època. Els àmbits fotovoltaic, eòlic, renovable, comunitats energètiques, finançament, no han tingut cap participació en el programa. Alguna cosa és molt significatiu. Perquè estem parlant de fotovoltaica, d'eòlica, de renovable, comunitats energètiques i finançament. En aquell període del 3 al 13, Catalunya no va ser capaç de presentar cap projecte aquí. Els projectes amb participació d'entitats que em seu a Catalunya van ser el 27% de tots els presentats de les entitats espanyoles. Això també és significatiu. Què vol dir? Doncs que hi ha una sèrie d'entitats molt treballadores en aquella època i innovadores que van ser capaces de participar amb aquest projecte. El conjunt dels àmbits d'energia, tecnologia i serveis van ser el 36% de tots els projectes participats en participació espanyola, en gran pes per part de Catalunya. La formació
va ser el 23% dels projectes considerats a Catalunya i el 63,5% de tots els d'Espanya. Altra cosa que és significatiu, que vol dir que Catalunya en aquell moment tenia molt poc pes de la formació energètica en tot el país, comparat, a més comparat amb Espanya. Que el sector industrial cobreix la meitat de tots els projectes. L'àmbit serveis també cobreix la mateixa proporció. Per tant, vol dir que la indústria estava molt més equilibrada respecte als serveis. A conclusions generals. Tenir que el nombre de projectes de l'àmbit tecnològic dels serveis duplica el de l'energia. Edificació, formació i altres cobreixen el 63%. Aquests altres d'aquí, fotovoltaic i eòlic, doncs, no han participat en el programa. Els programes de participació d'entitats són de Catalunya del 27% de tots, etc. No? Hi ha hagut una altra cosa que m'ha interessat molt comentar en aquests moments, és que, per una banda, el que presentava la Sílvia de formació m'ha semblat interessantíssim i, a més, que ha marcat també quins buits hi havia, no? de formació. Què s'ha publicat, quins llibres hi ha, quines documentacions hi ha, etc. No? I aquí vull aprofitar de què ens diuen aquí. La ruta de l'energia, Pep Puig i jo, 1992. I aquí tracta no només la tecnologia, sinó tot un grapat de coses de geografia, d'història, social, etc. Aviam, què vol dir això? Que s'han fet unes quantes coses de fa temps i que s'ha tingut poca rellevància. Una altra, Energy Sources, The Wealth of the World. Això què és? Això és un llibre publicat el 1952 per la McGraw-Hill, que titulat Energy Sources, The Wealth of the World, per un enginyer de la Gulf i l'altre de la Westinghouse. Què es va fer amb això? Amb això es va fer veure què passava amb tot el sector d'energia, perquè havia sigut una qüestió bàsica per a la Guerra Mundial. I llavors l'Institut del Petroli, que era l'Institut de l'Energia d'allà, va fer aquest congrés. Aquest congrés comença amb quanta energia hi ha, quina tecnologia hi ha, etc. I arriba a unes conclusions que són extraordinàries, dient que l'energia solar serà el futur, que la nuclear, que llavors encara no hi havia cap reactor nuclear per a l'electricitat, que no seria mai rendible, però que tiraria endavant degut a la necessitat, diguem, de tenir les bombes atòmiques. Bé, dic això perquè, comentant amb el que ha dit abans la Sílvia, que em sembla molt interessant, és de tenir una relació de publicacions que ensenyin què és l'energia, que vagi més enllà, que toqui tots els aspectes de la història, com es fan amb molts altres temes que s'expliquen al batxillerat. No? I, per tant, jo crec que, i ara és una proposta que faig, no? Que, per exemple, des de la Societat Catalana de Tecnologia, doncs podíem mirar de fer aquesta recopilació de publicacions històriques i molt bàsiques que explicaven l'energia d'una forma molt diferent. I, per exemple, em sembla que era una publicació que es deia Scientific American, que potser ja recordareu, de fa molt temps, doncs que allí va començar amb tota la història i la geografia de l'energia, i és una publicació de fa moltíssims anys, aquesta. I també plantejava l'energia des d'un altre punt de vista molt diferent, començant ja per l'energia natural de les plantes, dels oceans, etc. Per tant, hi ha coses fetes de fa molts anys que em sembla que val la pena d'aprofitar. Hauríem d'anar acabant, eh? Ja està, ja acabo aquí. Vull dir, he corregut molt abans, diguem, perquè creia que era interessant connectar amb això i que no es perdés aquesta oportunitat. D'acord, gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Quim, per tot aquest recull històric que ens has fet. Crec que és molt valuós disposar de tot d'aquest potencial de documentació, d'informació, d'actuacions que s'han fet.
Bé, és el vostre torn dels assistents de passar a fer preguntes i respostes en aquest apartat de preguntes i respostes. Hi ha algú que les ha fet a través del xat, que en tot cas les passarem en els panelistes, doncs, perquè em passin la seva resposta. Aviam. En el xat pregunten, aquesta va adreçada en el Marc, si hi ha dades de quants alumnes acaben la formació professional d'energies renovables. Aquí no es precisava. Bé, es precisava Catalunya. Suposo que això ho deus tenir més complicat, Marc, per contestar-ho. Sí, justament he donat la resposta també per al xat. Comentava que, clar, normalment, a veure, com comentava, hem tingut uns 200 alumnes en total durant aquests anys. Això vol dir més o menys una mitjana d'uns 25, més o menys per cada any, tot i que aquest nombre és variable. En qualsevol dels casos, és possible que hi hagi més informació sobre això. A la pàgina web de la Generalitat, del Departament d'Educació, hi ha un document, un estudi, que és el d'inserció laboral dels ensenyaments professionals. És possible que allà hi hagi dades més aviat de la família d'energia i aigua. Jo, més enllà de les dades del meu cicle formatiu, malauradament no disposo de major informació. Molt bé. No, no hi ha més preguntes? Doncs ja llenço jo preguntes, en tot cas. Mira, tu mateix, Marc. Tu creus que seria necessari que es programés algun cicle formatiu més, però renovables específiques, per exemple, un cicle formatiu de fotovoltaica, un altre de biomassa, un altre d'eòlica? Jo penso que no. Penso que no és necessari. Pensem que actualment estem impartint a segon curs 10 hores setmanals d'energia eòlica durant 33 setmanes. Això significa, doncs, que tenim, doncs, una quantitat d'hores que és molt potent. Jo penso que no hi ha una formació que sigui més completa. I també en l'àmbit fotovoltaic, que estem fent, en total són unes 6 hores setmanals d'energia fotovoltaica, i a part les hores de projecte. Llavors, en aquestes hores de projectes desenvolupem projectes de diverses fonts d'energia. Sí que és cert que la biomassa, la hidràulica, la geotèrmica i totes les altres queden englobades, com heu vist abans, en aquells cercles, no? Totes elles les hem pogut veure. Aquestes es tracten d'una manera menys intensa, però es tracten. I, per tant, els alumnes surten amb competències, jo penso, suficients per poder desenvolupar-se professionalment en aquests àmbits. Altra cosa és que dins del cicle formatiu es facin ajustos de donar més pes o menys pes a unes o unes altres, però jo no penso que ja faci falta una formació més específica, perquè, repeteixo, aquesta és molt, molt, molt específica. 2.000 hores només d'energies renovables. Molt bé. Hi ha una altra pregunta per tu, que és quins centres públics imparteixen el mateix cicle que feu vosaltres, si els coneixes? Sí, també he donat resposta, em sembla, en la persona que feia aquesta pregunta per al xat, i l'he remès a la web del Departament d'Ensenyament de FP, i allà troba tota la informació de quins són els cicles que es fan i quins centres a cada comarca i província de Catalunya. Val? Per tant, jo, si algú més té el dubte, el remetria a buscar en el buscador FP Catalunya, i allà, doncs, surten tots els centres que imparteixen la formació. Cal dir per això que a vegades no està del tot actualitzat el llistat, i per tant és millor després consultar-ho amb les escoles que hi ha en la llista. Molt bé, gràcies, Marc. Ara aquí hi ha una pregunta per la Sílvia. És quina proposta tens per millorar l'ensenyament en tecnologia energètica a primària i secundària, a part de formar el professorat? Així, si la tingués estaria bé, eh? Em fan consellera de cop. No, d'això que deia, ara li estava contestant per escrit, però ho dic verbalment. Mireu, d'això a secundària, jo penso, potser també és que a mi m'agraden, eh? Però jo penso que si féssim més projectes interdisciplinars estaria bé. Els de socials estan molt més còmodes que nosaltres, debatent, posant temes polèmics, ho fan molt millor en general. Estem parlant en general, eh? Hi ha gent de tecno que fa això collonudament bé. Per això, com en general,
que, però ells se senten insegurs amb tota la part aquesta d'haver de treure temes més energètics. Jo penso que treballar aquests temes més interdisciplinaris i més des de la realitat de la que parteixen els alumnes, jo penso que podrien haver, perquè a més fem, moltes vegades fem molta teoria que no acaba incidint en cap cosa real, vale? Això de partir més de la realitat. A primària em costa una mica més posar-m'hi, perquè és com anar a posar-se a casa al veí i opinar com ha d'arreglar els seus problemes, i això sempre queda molt lleig. Però jo el que sí que diria és que hi ha gent fent feina primària molt bona sobre com s'han d'ensenyar ciències, tecnologia no tant, però com s'han d'ensenyar ciències i com s'han d'ensenyar, diguem-ne, problemes d'aquests de lligats socials i ètics, que seria molt interessant que tingués més difusió, senzillament. ¿Vale? Hi ha un problema a primària que és que molta part del professorat té por a la part científica. ¿Vale? Que això és el que us volia dir. No és que tinguin aversió en el sentit de no vull fer-ho, és, ostres, jo això no em sortirà bé. No? Jo penso que aquí, per això ja sé que dir s'hauria de formar més el professorat sona com a la solució fàcil, però jo penso que això és una cosa que sí que s'ha d'abordar. No sé, Jordi, si he contestat, eh? Ja... Bueno, si algú t'arreguis a arreglar el problema. Hem arribat a l'hora del descans. En tot cas, passo la paraula a la Maria Creuet per si vol donar alguna indicació de com hem de procedir després. I, bueno, vull donar gràcies a tots els ponents per les aportacions que han fet.